Rere aquestes portes, en un espai de més de 900 metres quadrats, s'hi reuneixen a partir d'ara uns 22.000 documents relacionats amb les arts de l'objecte i el disseny. L'edifici del Disseny Hub és la nova seu del Centre de Documentació del Museu del Disseny, un espai que neix amb l'objectiu d'esdevenir un referent per als professionals, però també obert a tots els ciutadans. És un espai no només de recerca, sinó que també és un espai que està pensat per ser de descoberta. Descoberta de nous continguts, descoberta de novetats editorials, descoberta també de tot el contingut patrimonial. De fet, un dels tresors que amaga el centre és el seu dipòsit patrimonial, on hi guarda documents històrics d'especial rellevància, com aquestes miniatures del segle XIX. Aquest llibre de comptabilitat de l'editorial Montaner i Simon, datat de l'any 1867, o aquesta pragmàtica reial de 1537, on es recollien les bones pràctiques sobre el vestir. I la roba que ja tenia la gent per vestir-se, de sobte, d'un dia per l'altre, ja no la podien fer servir. El que donava era una mesura de gràcia, és a dir, que la gent tenia 4 mesos per utilitzar la roba que tenia a l'armari abans de modificar-la, canviar-la o buscar-se una altra. La major part d'aquest arxiu s'ha format gràcies a les donacions d'empreses i particulars i es preveu que augmenti properament. Aquest és, a més, el primer espai visitable del Museu del Disseny que es posarà en marxa aquest desembre. Creiem que aquesta és una bona manera de posar en marxa aquest edifici, és una manera també de que Barcelona demostri la potència que vol donar al món del disseny en tant allò que significa d'indústria creativa, en tant que allò que significa d'innovació i també, lògicament, de tradició. L'equipament també obre amb la intenció de ser un punt de trobada del món del disseny i per fer-ho organitzarà múltiples activitats.